Jo vaig fer el certificat de professionalitat de direcció i coordinació de lleure. Jo el vaig fer perquè sempre he estat amb el món educatiu i volia ampliar els meus coneixements. El que més em va agradar va ser la manera de fer les classes, perquè són classes molt pràctiques, amb casos molt reals, i sí que hi ha en algun moment que és una mica de teoria, però que és necessària, però realment hi ha molta dinàmica dins de les classes, no es fan pesades. Considero que està molt bé perquè amplia molts coneixements, a més s'aprofundeixen en temes molt importants que hi ha avui en dia en el món del sector social, i és una manera molt dinàmica d'aprendre i que t'obre portes pel món laboral. A més, m'ha obert altres vies per seguir-me formant en aquest tema social que el coneixia menys i m'ha despertat aquelles ganes de seguir.